Bon dia, avui us explicaré com escriure un bon article d'opinió. Un article d'opinió és un tipus de text argumentatiu en què el nostre objectiu és convèncer i modificar l'opinió del lector en cas que aquesta sigui contrària a la nostra. A més, és un dels tipus de textos més demanats en exàmens de certificació. Aleshores, com podem escriure un bon article d'opinió? Primerament, hem de tindre en compte la divisió del text. Jo sempre recomano dividir-lo en 3 parts a banda del títol. Aleshores, la primera part seria la introducció, que seria el primer paràgraf. Després tindríem el cos del text, on parlaríem dels arguments a favor i en contra, que serien el segon i el tercer paràgraf. I per últim tenim la conclusió, el quart paràgraf. Bé, primer tenim el títol. El títol és una part important, ja que és el primer que el lector llegirà, i el que hem de fer és atraure la seva atenció mitjançant un lèxic cridaner. També és interessant avançar un poc la nostra tesi perquè el lector sàpiga de què tracta el nostre text. Si veieu l'exemple, el futbol, un negoci en decadència, estic dient que el futbol és un negoci i a banda que està en decadència. És una opinió poc comuna, ja que el futbol té un èxit brutal. Aleshores, d'esta manera podem atraure l'atenció del lector. No obstant això, també és important dir que no hem de mentir en el títol, és a dir, si jo dic que és un negoci en decadència, després hauré d'exposar arguments que ho demostren. No podem posar això i després parlar d'una altra cosa o no demostrar el que diu el meu títol. Bé, la primera part del text és la introducció, que seria el primer paràgraf. Així l'únic objectiu que tenim és enunciar el tema que volem tractar i situar el lector. Jo sempre recomano fer una pregunta retòrica perquè és una manera d'enganxar el lector i a banda una bona manera d'introduir el tema i ja desenvolupar-lo en els següents paràgrafs. Bé, després tenim el cos. El cos és la part més llarga, òbviament, de l'article i jo sempre el dividisc en 2 paràgrafs. El primer l'utilitzo per expressar els avantatges del tema en qüestió i el segon per expressar els desavantatges. Així és molt important l'ús de connectors, per tal d'enllaçar un avantatge amb un altre o simplement per a mostrar cohesió i coherència. Òbviament, els arguments que donem han de ser sòlids i donar autoritat, és a dir, han de donar la sensació de credibilitat. Com podem fer-ho? Bé, podem escriure arguments que estiguin basats en experiències personals, en exemples en general, que l'han pogut passar a algú, a alguna, o que heu vist a la televisió, però sempre de fonts fiables, i per últim basats en estudis. Aquests 3 tipus d'arguments són els que funcionen millor. Per últim tenim la conclusió. En aquest paràgraf el que farem és valorar si els arguments a favor tenen més pes que els arguments en contra o viceversa. Així també podrem donar la nostra opinió de manera oberta i normalment la nostra opinió estarà basada en els arguments que hem donat al llarg del text. Els arguments el que fan és precisament això, fer-nos arribar a la tesi. Per exemple, si hem dit que el futbol és un negoci en decadència, el que hauran fet els arguments és demostrar precisament això, que el futbol és un negoci i que està en decadència. Aleshores podríem dir, per exemple, després de tots els arguments expressats, sembla lògic estimar que el futbol no té futur en la nostra societat. Això seria un exemple de conclusió curta. Normalment la faríem més llarga. Un text sempre ha d'estar ben organitzat, les idees han d'estar ordenades i, en definitiva, el text ha de tindre coherència i cohesió. Això ho podem aconseguir mitjançant l'ús de connectors i de certes expressions, que a més faran que el nostre text tinga més nivell. Així us deixo alguns exemples. Jo sempre recomano utilitzar connectors perquè, si no, és molt difícil organitzar les idees i, a més, sense connectors també és molt complicat demostrar que tens un nivell de valencià prou alt. Així mateix, el vocabulari també és un factor clau a l'hora d'escriure el nostre text. Jo sempre recomano utilitzar un lèxic variat i, sobretot, evitar l'ús de paraules bàsiques com ara cosa. Aquesta paraula la poden substituir, depenent del context, per assumpte, factor, etc. També aconsello sempre evitar l'ús reiterat d'expressions com ara jo pense, o jo crec, que són expressions molt típiques que utilitzem a l'hora de donar la nostra opinió. Poden substituir-les per estic convençut que, soc del parer que, i això farà que el nivell del nostre text pugi.
Per últim, també és important dir que si no saps com s'escriu una paraula o directament no saps com es diu aquesta paraula en valencià, busca un sinònim, no t'arrisques. En resum, podem dir que és molt important saber com dividir el text, introducció, cos i conclusió. Sabeu que a mi m'agrada mostrar els arguments a favor però també en contra del tema en qüestió perquè això donarà solidesa i força al nostre text i per tant a la nostra opinió. I per últim és molt important l'ús d'un vocabulari variat, evitar expressions i paraules bàsiques i sobretot l'ús de connectors. L'ús de connectors, des del meu punt de vista, és un factor diferencial que farà que el nostre text tingui un nivell molt més alt.